En el període 1997-2023, a Mallorca s'han tractat 17.170.970 tones de residus urbans. Si no hagués existit el Parc de Tecnologies Ambientals de Mallorca, no s'haurien reciclat 2.268.468 tones de residus. Tampoc s'haurien pogut valoritzar energèticament 10.964.922 tones de residus, que l'any 2023 va suposar l'energia consumida per una cinquena part de la població de Mallorca. Sense aquestes instal·lacions, a dia d'avui, l'abocador de Son Reus encara estaria operatiu i ocuparia una extensió de 1.138.659 metres quadrats, equivalent a 160 camps de futbol amb una altura de 20 metres. I, si féssim una prospecció fins l'any 2041, la seva extensió seria d'uns 2.750.000 metres quadrats, equivalents a 385 camps de futbol amb una altura de 20 metres.